Hola nois, com esteu? Espero que estigueu bé. I res, avui en aquest vídeo parlarem d'un tema que m'heu demanat, que són els dialectes. D'acord? He contactat diferents professors que han decidit col·laborar en aquest vídeo per mostrar-vos diferents dialectes. Us posaré sempre, com sempre podeu activar els subtítols, i us posaré al costat un mapa i us indicaré d'on és la persona, d'acord? No he volgut fer un vídeo teòric, sinó que m'agradaria que sentíssiu els diferents dialectes i simplement sabeu com poden sonar diferents dialectes en català. El meu dialecte ja el coneixeu, una cosa que no us he dit mai és d'on soc concretament, i per fer-ho una mica més divertit us diré que soc pescallunes. D'acord? Podeu buscar d'on soc, perquè si ho busqueu en principi trobareu de quina població soc. Se'n diu pescallunes. Pescallunes és una persona que pesca la lluna. Sí, molt bé. Doncs res, comencem. Abans de res, donar les gràcies a tothom que ha col·laborat en aquest vídeo. Si us agrada, deixeu un m'agrada, deixeu un comentari i res, espero que gaudiu d'aquest vídeo. Hola, jo sóc l'Ingrid de Tarragona i ara que he acabat tota la feina faig aquest vídeo per Coach Poliglot. Tarragona és una ciutat, a part de ser patrimoni de la humanitat, força bonica i a nosaltres ens agrada molt parlar de Tarragona. I bàsicament el fet de que estiguem a prop de la Costa Daurada, no? que siguem part d'aquesta Costa Daurada, fa que tinguem una mica un vocabulari a vegades peculiar. Així doncs que, bé, recordo jo quan era petita que anava amb el meu avi, per exemple, i ell era mestre d'aixa o calafat, que és la persona que arregla els vaixells, que hi posa estopa i els arregla, no? Quan estan allò arreglant els vaixells que han anat a pescar i tot plegat. I una de les coses que recordo quan era petita era passejar pel barri mariner del Serrallo i veure com arreglaven les sàrcies, no? Després de pescar, els pescadors es tenien tot el que eren les sàrcies o les xarxes, depèn de la família, ho deien d'una manera o d'una altra, i les arreglaven, les remendaven, deien, no? Que és el fet de cosir aquestes sàrcies. També m'agradava molt menjar gadagangs, que són el que serien els escamarlans. Gadagangs és una paraula que es diu bastant a Tarragona, Cambrils i aquestes zones, i estaven boníssims. Me'n recordo que també els dèiem titis, no? Com uns bitxos així curiosos. Nosaltres també mengem altres coses com podrien ser bajoques. És una paraula molt identificativa del Camp de Tarragona. Aquesta paraula, la bajoca, es diu tant a Montblanc, Reus, tot el que seria el Camp de Tarragona, i és la mongeta verda, no? Que serien aquelles allargadetes. Nosaltres mengem patata i bajoca. I anem alternant, com heu pogut detectar, el naltros i el nosaltres, no? Hola, bon dia. Jo sóc Núria i sóc de Benissa, de la comarca de la Marina Alta, a la província d'Alacant, que està al sud del País Valencià. Vos puc parlar de mi i dir-vos que sóc profe de valencià i que a més sóc música de banda, i entre les meves aficions està tot tipus de manifestacions culturals populars, entre elles qualsevol festa de qualsevol poble en qualsevol època de l'any. Bé, si vos parle de gastronomia del meu poble, a Benissa es menja molt bé, i crec que podríem dir que entre els menjars típics està el putxero de polp, les coques de dacsa, la fideuà, l'arròs al forn, però en concret crec que és molt més típica la combinació curiosa de quinto i pilota. Què vol dir això? Que quan tu vas al bar pots demanar com una tapa una pilota, la pilota de carn del putxero, amb col i tot, com una combinació perfecta. La gent sol demanar molt, posa'm un quinto i una pilota. Per tant, és molt freqüent veure a gent menjant-se un quinto i una pilota del putxero, sobretot
a les hores de mitjan matí o a migdia, els caps de setmana, en festes, en qualsevol època de l'any. I bé, em pareix curiosa la combinació que altres pobles no tenen. Bon dia, som de Miquela i som de Mallorca, d'un poble que se diu Felanitx, i vos volia contar, bé, d'aquí podria contar moltíssimes de coses, de plats típics i tot això, supos que tothom fàcilment coneixereu l'encimada, però avui precisament he fet un menjar que també és molt típic d'aquí, que són les sopes, i és això. I en realitat és un d'aquests menjars de supervivència perquè la base, diguem, és verdures. Les verdures que tenim, el que sobretot és el que més hi ha és la col, però després hi podem posar les verdures que vulguem. I a baix, després hi ha sopes de pa. Llesques de pa molt primetes i que se posa a baix, que són les que xupen el brou, i després posant la verdura per damunt. Molt bé, què us ha semblat el vídeo? Us ha agradat? Espero que sí. Si us ha agradat, potser podem fer-ne una segona part amb més dialectes, amb altres persones, perquè penso que és interessant. Com ja us he dit, no he volgut fer una cosa molt teòrica, sinó que simplement donar-vos exemples i que vosaltres mateixos pugueu veure, d'acord, en aquest dialecte, per exemple, la primera persona és així, o el subjuntiu és això, o s'utilitzen paraules diferents, per exemple, del vocabulari del menjar, etc. D'acord? Res, espero que us hagi agradat i, com sempre, deixeu un comentari i, si no ho heu fet encara, us podeu subscriure. Molt bé, doncs fins aviat! Adeu!